rutes? Aquestes rutes és del 2005, rutes organitzades per empreses, etc. Abans sempre hi ha hagut rutes una mica itineraris d'un autor, de la Mercè Rodoreda ja es van fer fa més temps, el Vázquez Montalbán, les biblioteques han fet també una tasca important d'ensenyar els llocs on han passat les històries més importants de la literatura catalana, castellana o català i castellà. No, we won't. Aquestes és del 2005, L'ombra del vent, 2006 l'Església del mar, i a mesura que han anat publicant ja llibres com El joc de l'àngel, doncs la ruta ja ha seguit. Pràcticament el Fantasmes de Barcelona, l'editorial fins i tot va demanar també una ruta, vull dir, estan molt interessats, és una opció que complementa el llibre. Anem a buscar diverses coses. Els grups que són d'aquí, són catalans en general, venen a fer turisme a la seva ciutat o molt a prop de la ciutat, busquen un coneixement més profund, busquen també relacionar-se, venen amb la família, venen a passar. A vegades no és tant volem saber detalls concrets, dates, etc., com el turista que vol saber això, que no ho van fer, les coses més importants. Ells venen a buscar més l'anècdota, la història que hi ha al darrere i més a passar un diumenge agradable. Sí, clar, hi ha molta demanda per part també les empreses que posen les piles i ofereixen recorreguts. Jo crec que és una opció que d'alguna manera o altra sempre ha existit, que la persona ha volgut conèixer allò que ha llegit, els recorreguts del Quixot també se n'han fet i abans que es fessin aquestes rutes a Barcelona, la ruta del Quixot ja existia, vull dir que no em sembla tan estrany, jo no diria que han conegut el que es feia a Barcelona i mira, ho importem allà, no? My blank canvas, so colors like when you write.